la banco la ven gorda, mis hermanos. Pero eres igual que del Piqué. Ya vaya, fes algo. Va, home, va! Va, home! A veure si fitxes un central que no sigui coig. Per què volem tants centrals? Vaya merda, el fitxatge de Tata! Vaya merda! Hombre, Dubi. Això del Douglas, algú tinga pasta, no? Rollo Roy Berson. Aquí hay dinerito. Perquè un central bo no... Quina cara, macho. ¡Gol!